La volta al món a peu. Dia 122. M'he despertat suant a mitjanit. Això m'està passant les últimes 3 nits. Suposo que, clar, el sac és massa càlid i ja comença a fer calor. Bé, tu, estic content. No ha passat res especial, però estic content perquè estic aquí a Grècia, fa bon temps, fa bona temperatura i ens espera un dia tranquil i bonic. Encara no sé molt bé per on aniré, de caminar. Let's go! Per cert, són les 8:30. Diria que és el rècord de despertar-me tard de la volta al món a peu. Crec que això del canvi d'hora no m'està funcionant. Aquest jet lag encara el tinc. Bé, porto un parell de quilòmetres caminats. A un parell de quilòmetres tenim el poble on faré el cafè, moment important del dia per mi. Ja sé que a vosaltres us és igual, però el moment del cafè és un gran moment per mi. Per què m'he parat aquí? Bandera grega. Eleftheriai Thanatos. Recordeu aquesta frase, perquè jo me n'oblidaré en 3 segons, perquè és molt difícil. He hagut de tancar el mòbil, mirar-la i aprendre-me la memòria. Bueno, poso una bandera grega per aquí o per aquí. Què significa la bandera grega, no? Això m'agraden les banderes. Jo de tot el tema de geografia, cultura, tot això està molt bé, però a mi no sé per què m'apassionen les banderes. I em sé gairebé totes les banderes de tots els estats del món. Gairebé totes. La bandera grega, el blau significa doncs, el cel, el mar, lo típic, el blanc, la puresa, ok. La creu, evidentment, és de l'Església Ortodoxa, tema religiós, i les ratlles no són a l'atzar. Hi ha 9 franges a la bandera perquè són les 9 síl·labes d'aquesta frase, que ja no me'n recordo, que he dit abans, que significa llibertat o mort. Us en recordeu l'altre dia que va haver-hi el dia de la independència de Grècia? Que vam veure una desfilada i tal, us vaig explicar que es commemora que un monjo l'any 1821, crec que va ser, va dir llibertat o mort per començar la revolució de la independència de Grècia, no? Doncs llibertat o mort, si ho tradueixes al grec, són 9 síl·labes d'aquesta cosa que acabo de dir i per això són 9 franges. O sigui, no en tenia ni idea, ho he hagut de buscar ara. Ara m'agrada més la bandera de Grècia. Doncs aquí estic a la cafeteria. Poc es parla de lo difícil que és demanar un cafè a Grècia, perquè primer, clar, jo vull un cafè amb llet. Un cappuccino s'assembla a un cafè amb llet, està bé, d'acord, però bueno, prefereixo més dir un latte, no? Però clar, què passa? Dius un latte, no? Llavors et pregunten, espresso? Llavors, clar, si tu no en tens ni idea de com va, dius no, un espresso no, perquè un espresso és un cafè petit, vull un latte. Però després diuen espresso. Això és perquè hi ha la diferència entre el cafè grec i el cafè espresso. Tenen l'espècie de fogonet allà, que és el que venen a tot arreu, que amb això fan el cafè grec. Primer el calenten amb... Bueno, és com el que vam veure a Bòsnia, si no el capítol de Bòsnia amb la Leila, explica una mica com es fa, crec que és similar, I que de fet no és cafè grec, és cafè turc, però bueno, no ho direm això aquí, vale? Llavors fan el cafè així, llavors no, jo vull un espresso, el cafè aquest no m'acaba d'agradar, un espresso, i després amb llet, llavors espresso milk. Clar, aquí la gent parla poc anglès, i el fort és que em treu llet amb llauna. No ho havia vist mai. Després, una altra cosa, ara estan dient que soc youtuber, perquè he dit que soc youtuber, estan parlant entre ells. Em treu la llet, vale, espera, que no s'ha acabat. Després, per demanar també, et pregunten sugar. Normalment el sugar no t'ho pregunten, el sucre, perquè te'l posen al costat, no? I tu et fiques el que vols. No, però molts cops aquí et pregunten sucre quan? 1 o 2? I ja te'l posen abans. Això està més... He dit un només, això està més ensucrat. Està més ensucrat aquest cafè que jo què sé. I bueno, es fa una mica el que es pot. No és barat aquí el cafè, Aquí no sé quan val, bueno, no. Aquí serà gratis, perquè m'han convidat, però bueno, això anirà després. Aquí en general el cafè val 2,5, 3. Sí, no és tan barat, I bueno, quan acabo de gravar aquest vídeo de la llauna, li dic al tio, bueno, amb el traductor, que vinc caminant des de Barcelona, tal. Aquí ja no dic que vaig fins a Istanbul, aquí ja dic que vaig fins a Xina, perquè clar, aquí amb els turcs no es porten molt bé, llavors lo d'Istanbul ho deixarem estar i dic que vaig fins a Xina.
I entre ells han començat a parlar i l'home del costat, el que està sentat ara no, el del fons, ha dit que em paga el cafè. Llavors, doncs mira, m'han pagat el cafè, aquest el paga a la casa, tu. Espectacular. Atenció perquè em diuen fren. I apareixen uns... Com es diu això en català? En castellà és pavo real. És real, són els reals, aquests. Clar, ara estan així, però els que fan la cua així... Increïble, Mira. Ui. Ha vingut la propietària dels galls d'Indi i hem estat xerrant una estona. Una dona de 65 anys que parlava millor anglès que jo i que havia estat a Perth, a Austràlia. I, joder, perquè es veu que allà hi ha una gran comunitat de grecs i coneix un sacerdot ortodox que viu allà i per això hi havia anat. I bueno, diu que els té per decoració. Jo els dic, per què els tens? No l'he dit si se'ls menjava, però no, és per decoració. Companyia, perquè són macos, aquest color brillant, m'ha dit. Però bueno, una mica frustrant no poder acabar d'entendre amb el propietari, el cambrer, perquè tenia molta xerrameca. Cada cop que entrava un client al bar, jo sentia que li deia, mira, aquest noi està caminant des de Barcelona fins a Xina, i es reien. No que riguessin de mi, sinó que estaven com tots així amb cara de sorprès i es reien de la cara que feia la gent. Molt bé, tu. Com dic, com he dit aquest matí, estic força content avui, és un bon dia, així que caminem. Aquests últims dies heu estat veient que us anava ensenyant aquest tipus de capelletes que hi havia al costat de la carretera. Això no és només a Grècia, passa a molts països, però bueno, aquí ho fan amb aquesta forma tan curiosa de les esglésies ortodoxes, que trobo que és bastant maca. I ara me n'he trobat una aquí, que és especial. Com podeu veure, té els noms de 6 persones i les seves edats, molt joves, 17, 18, 19, 20, 21 i 25 anys, i moltes samarretes d'un club de futbol, el PAOK de Tessalònica, un club de futbol molt important de Grècia. No hi ha informació, malauradament, al Google sobre aquest lloc en concret, però dedueixo, interpreto, que això és un accident de trànsit que va haver-hi d'aquests aficionats que potser tornaran d'un partit, no? Són 6, per tant, potser estaven a un cotxe, una furgoneta o el que sigui, i van tenir un accident de trànsit i malauradament van traspassar i eren tots d'aquest equip de futbol. 1999, fa 27 anys. Actualització, 3 de la tarda. Ara sí, he trobat una benzinera en un petit supermercat. I vaig a prendre un refresc. M'està seguint un gos, com heu pogut veure.
allà està. No sé si el podreu veure, però allà està. Bueno, és un bon gos. Inclús he parat a dinar, com heu vist, i no m'estava demanant menjar, s'ha sentat i ja està. No li he donat res. Bueno, en algun moment es cansarà, no, suposo? Espero. Res, acabem de recórrer... Hi ha un tio allà, un autobusero que no sé on està dient. S'ha parat un autobús, ha sortit i està parlant a mi. No sé... Un moment surrealista. Clar, m'està parlant en grec i ara hi ha uns gais que passen per aquí davant. Aquests són els gais que passen aquí davant. Allà està el gos. I aquest autobús és el que m'està parlant. Ah, clar! Jo suposo que es pensava que jo sóc l'empleat de la benzinera. Tota aquesta estona que m'heu vist caminar estava recorrent el congost de la vall de Tempi i ara ja he sortit de la vall de Tempi. Han sigut uns 15-10 quilòmetres i vaig en direcció al mar Egeu. D'aquí una estona tornaré a veure el mar Mediterrani. Us en recordeu de l'última vegada? Va ser allà a Durres, a Albània. El gos m'ha començat a seguir, però ara l'he perdut de vista. Que estrany! Hi ha un peatge de 2 euros aquí, però això no és l'autopista. L'autopista va paral·lela a aquesta carretera. I no és una entrada a l'autopista, perquè ho he mirat. Molt estrany, tu. Bueno, espero que no hi hagi cap problema per passar a peu. Actualització, les 5 de la tarda, caminant per aquesta carretera secundària, suposadament de peatge. I ben tranquil, tu. D'aquí, res, no sé, poca estona ja veurem el mar, en principi. Ara sí, home! Ha-ha! Al mar, al mar! Platamones, un altre nom curiós de ciutat grega. És la ciutat on tocarem el mar, o veurem com a mínim el mar Egeu per primera vegada. Aprofitaré per anar al supermercat, sentar-me una estona, però tampoc em puc despistar molt perquè ja són les 6 de la tarda. En gairebé 2 hores som al sol. I sempre que estem a la costa tenim el mateix problema, que és que les zones d'acampada són limitades perquè està més urbanitzat. A veure on trobo per acampar avui. Anem al supermercat. M'encantaria saber pronunciar el grec. Això jo li diria... Kftikoe. Kftikoe. Val, tampoc he de comprar gaire cosa, però com a mínim sopar per avui, esmorzar per demà i alguna coseta per picar. Liada de les grosses. He anat a comprar, tot bé, i ara estava anant a omplir aigua aquí, trec la motxilla, me'n dono compte que això està obert i no hi ha el carregador. Jo tinc un carregador especial per carregar el mòbil i la bateria és un carregador de 100 watts que carrega molt ràpid, és la clau. I jo enxufo això i la bateria de seguida es carrega molt ràpid. És el motiu perquè puc estar mitja hora al bar només i el motiu perquè puc fer tants quilòmetres i editar els vídeos i pujar-los. Doncs sembla que ho he perdut. Ostres, sóc un desastre, Sóc un desastre. Ostres, mira, això és la cosa que no podia perdre, Vaig a comprovar que estic aquí, que no m'hagi liat i no tal. I si no hi és, doncs vaig a comprar un d'emergència i després comprar un altre cop el de 100 watts per internet i que m'arribi a alguna banda o què sé. Veig que hi ha alguna botiga electrònica per aquí. T'imagines que tenen el carregador de 100 watts? Ja em soluciona la papereta. Doncs res, he anat
una botiga d'electrònica en general, una botiga especialitzada en mòbils i no tenien cap decent. No en tenia cap, clar, és que és poc comú. I llavors he vingut al basar xinès, que tenien el que tenien, però com a mínim és barat, i n'he comprat un de 38 bahts per 7 euros. Bé, ja ho vaig dir l'altre dia, però torno a repetir, que és que del 3 al 6 d'aquest mes, d'abril, que ve, estaré descansant a Tessalònica, que ve un amic. Llavors, bueno, és un bon moment per aprofitar i rebre paquets per internet, perquè com estaré parat, a veure si puc gestionar-ho. A pesar d'aquest mal de cap, tenim el mar. El mar a Egeu. Anem a tocar o què? No anem molt bé de temps, Són les 7:10. Això vol dir que d'aquí 40 minuts se'n va el sol, però home, ja que estem aquí, està molt en calma, I està preciós amb aquests núvols aquí, aquesta badia. Maquíssim, això, A veure, va. Pel fer el fet, ja està. No està excessivament freda, No està excessivament freda. Bé, on acampem avui, Enric? Si no tens temps i tal i qual. Mireu, veieu aquí castell d'allà? Doncs intentaré acampar a les afores del castell. No ho sé, però realment, si no surt bé, no tinc molta més opció, perquè ja et dic que és tard. Atenció, queda 1 quilòmetre per arribar al castell, però estic veient un càmping. Càmping obert, pel que sembla. Home, si hi ha un càmping just aquí, que és l'hora d'acabar, home, potser si no és molt car, podria quedar. Hello? Do you speak English? Em surt una dona amb cara molt simpàtica i em diu finito, scusi, i em fa una senyal que no puc fer perquè necessito les dues mans, que és com la senyal, una T, com la senyal tens mort del bàsquet, finito. Jo, però no puc acampar aquí, finito, scusi. Llavors, per què està la porta oberta? Que jo et pago, senyora, deixa'm ficar la tenda aquí. Doncs res, seguim fins al castell. Val, aquesta és la intersecció que connecta ara amb el castell i jo no sé com prendre'm aquesta informació contradictòria. Per una part, l'oficina aquesta, que està en reformes, després una porta que està oberta, la part de cotxes no pròpia, doncs sí, i després uns lletrers que porta, que val 10 euros entrar, i després diu horaris de 8:30 a 3:30, obert cada dia, però dimarts i dimecres tancat. I la porta està oberta. Per tant, bueno, guapíssim el castell. De moment no veig ningú. Ara he de decidir, acampo amb vistes al mar o amb vistes al Mont Olimp. A sobre puc escollir, no? No sé si puc escollir. Bueno, faré el que pugui i trobaré un lloc amagat. Aquí no. Aquí seria per on pugen els cotxes fins a l'entrada del castell i, per tant, el personal de demà al matí. I aquí hi ha un camí, bueno, també apte per vehicles, però probablement no ve sovint cap vehicle, i ens porta davant del mar, que és on tindrem menys visites i mirades d'estranys, per tant, a veure què tal per aquí. Ostres, tu, quin ensurt m'ha donat el focus aquest quan s'ha engegat. D'acord, em quedo aquí, on estan aquestes pedres fent una espècie de cercle, les trauré, i és pla, l'herba està baixa, i tinc vistes al mar, increïbles. El problema, que estarà això tota la nit encès i m'il·luminarà una mica,
Però bueno, tindré l'antifàs i ja està. Vaya lloc. O sigui, el lloc és increïble, guapíssim, amb el castell de costat, però és molt del pal, És molt il·legal. Tampoc he vist cap senyal de no càmping, i jo he intentat anar al càmping. Vinga, va, entro a la tenda. Ai. Què? No sé si és el millor lloc d'acampada, No ho sé, El de Montenegro, aquell que vaig haver d'accedir per un camí i hi havia una espècie de refugi molt tronat i estava just davant del mar, no sé si entre aquest i aquell estic, De millors llocs d'acampada de la Volta al Món a peu. Aquest és brutal, mira, és que el castell... el mar, la llum de la ciutat... I fixa't que hi ha lluna gairebé plena i es reflecteix al mar. Buah. Sense paraules. A veure, algunes coses a explicar. Demà potser plou, això és un inconvenient, però bueno. Demà tindrem potser la millor sortida del sol de tota la Volta al Món a peu, perquè ara estem mirant cap a l'oest, per tant... No, mirant cap a l'est, per tant el sol sortirà d'allà, pot ser molt èpic, encara que em convé recollir d'hora perquè no m'enganxin aquí, però bueno, ja m'ho apanyaré. Resum, 42 quilòmetres, 400 i pico de desnivell positiu, un cafè, un refresc, he parlat amb 3 persones. Avui em passen bastantes coses, Pensava que seria un dia avorrit, però mira, encara ha sigut bastant farcit, tu. I, a veure, de calés tindríem 7 euros del carregador d'emergència que he comprat, 12 euros al supermercat i 1,5 euros de la Fanta que m'he pres, i diria que allà on m'he pres la Fanta aquella d'1,5 euros és on m'he deixat el carregador. O se m'ha caigut o l'he deixat allà, no ho sé. I incidents en gossos, avui cap. Sembla que va ser una cosa al principi de Grècia i sembla que ja està, no ho sé. Avui ha sigut molt bon dia, molt bon dia. Sí, he estat molt bé, estic cansat. Algú m'ha dit, al final de cada vídeo, fes una escala de l'1 al 10 de com estàs de cansat. Quan me'n recordi, ho diré. Avui diria que un 7,5. 7,5. Sobretot pels peus, fa una mica mal als peus. D'acord, una cosa important, l'última ja, abans d'acabar, és que avui és dimarts, 31 de març, bueno, dues coses. Avui és dimarts 31 de març, per tant, avui s'acaba el mes. Aquest mes he pujat molts vídeos. Crec que només he deixat de pujar vídeos 2 dies i això és cansat. Volia fer la prova aquest mes a veure què passava si pujava molts i, bueno, ha anat molt bé, tot bé. Però, clar, el ritme no podrà ser sempre aquest. Jo només aviso, d'acord? I una segona cosa, que és que avui és dimarts i demà és 1 d'abril, demà és dimecres, per tant, quan veieu aquest vídeo, avisar-vos que demà dijous, dia 2, dijous sant, al matí, bueno, a la 1 del migdia més o menys, sortiré per TV3. El Tot es mou amb l'Helena García Melero. Ja serà la 4ª vegada que surto el Tot es mou. 2 parlant dels temes de bolets i l'anterior va ser el dia 2 de la Volta al Món a peu, que em va venir un equip a buscar-me a Arenys de Mar i vam fer una connexió allà. I demà serà per videotrucada. Per tant, home, doncs connecteu-vos, no? I mireu a veure què dic, no sé. Jo sempre em fico nerviós, quan surto per la tele. espero que surti bé. I més amb el delay que hi ha, amb plató, etc. En fi, bona nit.